Aquest cap de setmana ens ha deixat l'actor, cinèfil, cronista i activista cultural banyolí Joan Olives. El que va ser medalla d'or de la ciutat l'any 2012 moria dissabte als 97 anys d'edat, deixant enrere un ampli llegat, però sobretot una profunda estima per la ciutat i una gran implicació en la vida cultural i associativa de Banyoles. Conegut especialment per la seva faceta com a actor, va estar fortament vinculat al cercle de catòlics, interpretant desenes de personatges, essent els més recordats els seus Batu i Sof, a qui va donar vida durant diversos anys en els Pastorets. El seu humor i la seva gestualitat el van fer inconfusible damunt dels escenaris. Va ser també dels impulsors del cinema d'art i assaig a la ciutat i va ser autor de diversos treballs divulgatius i de recerca. Va col·laborar activament amb els mitjans de comunicació locals, començant per aquesta casa, Banyoles Televisió. En premsa escrita va ser responsable de la revista Horizontes, precursora de la revista de Banyoles, i va escriure en diverses publicacions mensuals locals, a més de fer molts programes de ràdio. Va publicar un llibre sobre la història del Teatre Banyoles i un altre sobre el cinema a la ciutat i va ser distingit amb diversos guardons. A banda de l'esmentada medalla d'or de la ciutat, el 2007 li van concedir el Premi Flama de la Llengua i el 2009 va obtenir el guardó de la trajectòria personal dels Premis Banyolí de l'any. A més, va ser pregoner de les festes de Sant Martirià l'any 1993. Fa 3 anys va donar a l'Ajuntament de Banyoles el seu ampli i extens fons documental. Olives va estudiar als Germans Gabrielistes i a les escoles Francesc Macià i de la Vila i va estar treballant uns anys al negoci familiar de cistelleria. Més tard entraria a treballar al Banc Hispano-Americano de la Plaça Major, d'on es va jubilar l'any 1985. La cerimònia de comiat s'ha celebrat aquest dilluns al matí a la parròquia de Santa Maria dels Torers.